Continua el Festival de Festa Major de Tordera i el nostre poble ja gaudeix del grafiti que s'ha fet en homenatge als sociosanitaris del poble. Pel que fa a actes, la tarda va començar amb un concert de jazz de David Montero Quartet. Després, ahir va arribar el concert de Marion Harper, una cantant que es va formar al Teatre Clavé. A 2:15, per donar pas a Sant Bartomeu, l'alcalde va recordar la importància de la cultura abans de que Joan Borrell fes el tradicional pregó. I esplendoroses ciutats de l'estranger, la sublimitat dels Alps i de les cascades del Niàgara. I bé sí, però digueu-me, quines honestes i desoladores belleses s'amaguen en la blavor de la petita muntanya que s'albira des de casa vostra? Ningú no ho sap. Glòria a Sant Bartomeu i bona festa major. Per acabar la nit, el grup Caliu va actuar al Parc Prudenci Bertrana.